Una sintonia que no té res a veure amb una classe i el silenci que hi deu haver en una classe de tema. Vaja, professor, molt bon dia. Bon dia, depèn del dia. Depèn, apropa't al micro, si no t'escoltarem prou bé. Molt bé. Doncs amb nosaltres, com cada dissabte, l'enginyer i doctor en informàtica, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya i investigador del Centre de Recerca Barcelona Supercomputing Center, Jordi Torres. Professor, avui em sembla que li has enviat un missatge a la teva germana? No, jo un WhatsApp? No, jo avui no, la setmana passada. Jo ho tinc... Mira, doncs ara això m'he colat jo, veus? No, la setmana passada el Joan i la Gèdia, que precisament es casen avui, li van enviar un missatge felicitant-la a les 9:15 i ella diu, si no ho he dit a ningú, com és això? I ho havia dit RAC1. Vam tenir una gran exclusiva. I tant, home, vas treure el cap a les 9 del matí, dic, no pot ser, però si el professor ve a les 11. En fi, avui ens portes un concepte, ho dèiem al principi del programa, hi havia els Big Crystal, els Big Naranja, ara hi ha els Big Data. Molt bé, molt bé. No? Sí. Què és el Big Data? Big Data és una cosa que ens hem d'acostumar ja tots a dir-la i conèixer què és. Comencem amb una dada per fer-nos una dimensió, que és... recordem que l'altre dia explicàvem que les coses ens parlaven. Sí. No sé si us en recordeu, els fanals, els contenidors. A Barcelona, per exemple, hi ha 30.000 contenidors, 300.000 fanals, 50.000 places de pàrquing regulades, i tot això, si ens parlés, que algun dia ens parlarà, doncs representa 250 milions de missatges al dia. Això tenia a veure amb l'internet de les coses, que era el que parlàvem. Això té a veure amb l'internet de les coses, exacte. Milions de dades, Milions de dades. Un diluvi d'informació, definitivament. I és un diluvi d'informació que també ve generat per les xarxes socials. Exacte, les xarxes socials cada dia generen molts missatges, com tothom sap, tots s'anem posant. Per exemple, Twitter, 90 milions de tuits al dia. Això vol dir 8 90 milions és una barbaritat. Sí, és una gran barbaritat, però bé, la gent ho fa. Tu també fas tuits, em sembla, oi? No, jo no tinc Twitter. Tu no fas tuits, tu fas WhatsApps. Encara. La Isabel, tampoc? Tu sí. La Isabel sí. Jo faig WhatsApp, jo soc de WhatsApp. Doncs suma-li els WhatsApp, suma els Facebook, suma-ho tot, És una exageració. 90 milions de tuits per dia que representen... Aquí hi ha un concepte nou que hem d'introduir-nos, 8 terabytes, sí. Terabytes és la nova unitat que la gent s'haurà de començar a acostumar, no? Ara estem acostumats amb els gigabytes, La meva tarja de la càmera és de 4 gigabytes. El telèfon, 16 gigabytes. Però això ja ha quedat petit, Ara parlarem de terabytes, que és 1 i 12 zeros al darrere, de bytes, de caràcters, de coses, d'unitats d'informació. Que és a dir, per l'equivalència és 1.000 gigabytes. Aviat els telèfons tindran una targeta petita, que en vez de ser de 4 gigabytes... Ara anava a dir, perquè ara hi ha pendrives que són de 1 o 2 gigas, i estem parlant d'una capacitat de 1.000 gigabytes. De 1.000 gigabytes, i que estarà amb la mida d'això. És una de les coses que està... Realment és un diluvi, és el que deia. És un diluvi d'informació i realment estudis diuen que s'estima que el 2005 hi haurà 2005? Ja hem passat. 2015, perdó. 2015 hi haurà l'equivalent de 10 bilions de gigabytes, és a dir, 10.000 terabytes d'aquests que estàvem dient ara, és a dir, 1 i 22 zeros al darrere d'informació circulant. Aquell any hi haurà això circulant pel món. Ara entenc per què es diu Big Data. Perquè és el concepte de gran, no? Sí, jo no, ja vam dir l'altre dia que no tradueixo. De fet, no sé com traduir-ho, per això no ho tradueixo, tampoc ens enganyem. Però sí, és molt gran, i està aquí ja. Novament estem allò que sempre anem dient, això està aquí, no. I l'origen, dius tu, que pot ser molt divers, professor, com xarxes socials, la Internet of Things, que dèiem, la informació que tenen les empreses, però hi ha un altre origen. Sí, quin és aquest altre interessant, origen? És un moviment que es diu Open Data, està de moment bastant suportat per les administracions públiques, i que el que fan és posar en obert tota una sèrie d'informació per tal de que petites i mitjanes empreses o grans empreses en puguin fer ús i generar, diguem-li, aplicacions i fer-ne de negoci, no? I generar, economia productiva, que en diuen, no? És a dir, deixar obert dades de tota mena que té els ajuntaments, tenen, per exemple, les ciutats grans, de nivell d'educació, de població, estadístiques, coses econòmiques, coses d'aquest estil. A Catalunya hi ha Open Data, oi? A Catalunya hi ha un moviment important d'Open Data, el Marc Garriga, que és
el que m'il·lustra aquests temes que quan jo no tinc algun dubte m'explicava just per preparar el programa, li vaig dir, escolta, que ja diu, hi ha el que és el Dades Obertes de la Generalitat, de fet és dadesobertes.gencat.net o cat, que allà hi podeu trobar un munt d'informació disponible a partir de la qual doncs, pots generar una aplicació pel teu mòbil, per exemple, i mira, per què no fer-ne un negoci. De fet, el gran protagonista som nosaltres, la gent. Això de que anem nosaltres pel carrer, no?, i tirem una foto i la pengem, estem per la carretera i veiem un accident i ho notifiquem a l'aplicació del RAC, que hi ha una aplicació que pots notificar, o senzillament les opinions que posem al WhatsApp o al Twitter, tot aquest volum d'informació, això és realment dades obertes disponibles per molta gent. Mira, fa ben poquet, Marc Serena, recordem aquest episodi que hi havia uns oients que a través del Twitter, ens han fet saber que hi havia problemes en alguna carretera i tu has entrat en quina aplicació? A Incidències? Sí, a la web del Servei Català de Trànsit, que de fet ens informa que encara ara, per exemple, hi ha 7 o 8 quilòmetres de circulació amb congestió a l'AP7, com dèiem, en direcció nord cap a l'alçada de Montornès del Vallès. Això seria un exemple d'aquestes dades obertes? Això és un exemple d'aquestes dades obertes. Perquè això està passant ara mateix. Això està passant ara mateix i amb la contribució primer de les fonts, les administracions que toca, més la gent, hi ha tot aquest coneixement col·lectiu i està allà disponible per tothom, no? Per això d'aquí veu d'obert una mica tant amb la creació com amb l'ús. Tot això es deu guardar en alguna banda, com sempre que parlem, perquè encara que sigui tot virtual i hi hagi núvol, però què ens en pots dir de tot això? Del Big Data. On es guarda, va, Emma? Demostra el núvol, el cloud. A la butxaca. La primera lliçó ben apresa. Molt bé. Es guarda allà. El que passa com es guarda, diguem-li, són reptes molt, molt grans els que s'estan plantejant ara. Diguem-li, aquestes dimensions fa que el que havíem usat fins ara, tant per emmagatzemar les dades com per gestionar-les, doncs ja no serveix. I ens hem d'inventar noves coses. Això és el que fem recerca nosaltres en aquest centre de recerca. M'estàs dient, professor Torres, que els teus alumnes d'altres anys ja poden començar a reciclar-se perquè tot allò que els hi vas ensenyar no els hi ha servit de res? Els meus alumnes d'altres anys, el que van aprendre, que deixen posar un acrònim que els agradarà, que es deia SQL, que és el model de bases de dades que feien servir, això ja està obsolet. Les grans empreses, Facebook, Twitter, Google, no el fan servir, i és veritat que el que van aprendre doncs ja no s'usa. En general, evidentment que hi ha espai per tot, I ara com els anomeneu? No SQL, tinc entès? Molt bé, molt bé. Ara els anomenem no SQL. Però no és de negació, És a dir, abans era SQL i ara és no SQL? A veure, hi ha qui li diu que és de negació, jo sóc dels que penso com... No sé, l'origen realment no el sé, però és not only SQL. Deixem-ho, diguem-li, no tant amb negació. Però en principi hi ha qui és molt radical amb això i és de negació, Hi ha tot un grup de gent que està no contra, però diguem-li, dient que això està ja de percat obsolet, perquè ja no es porta. Més cosetes, això sí que ho has comentat altres vegades, la informàtica és molt jove, jo crec que és que té una pujada d'hormones, perquè, clar, ara és reciclar-se, no? Però com ho faran? O sigui, aquests enginyers i enginyeres, cap on van? Aquests enginyers i enginyeres, per exemple, doncs aquests no tindran cap problema, perquè són gent molt bona, i més bona que jo, la majoria, i són gent que tenen una capacitat per aprendre sols, no? De fet, ahir hi havia una entrevista a la Contra la Vanguardia d'un professor que es deia Flowers, un nom curiós, de l'MIT, no? Que el que deia que bàsicament la universitat no és només transmetre coneixement, no? Perquè això al final ell explicava, va ser una entrevista molt interessant, no? I això es farà online i gratuït. De fet explicava que MIT, Harvard, Stanford, tots aquests ja donen cursos gratuïts, i de fet els professors, jo n'he vist algun, és impressionant, o sigui, són cracs que realment, i gratis, vull dir que... Però sí que és veritat que la presencialitat doncs té altres valors i altres coses, i això es farà. I aquesta gent, doncs, jo crec que el que saben és com aprendre, i el que faran, doncs, és això, buscar, doncs, aquests cursos i pel seu compte, i contrastar, i llegir llibres, i fer coses d'aquest estil. I parlant de llibres... poden llegir, doncs, el meu llibre. Hemos venido a hablar del libro, no? Tinc un llibre que els editors, el Llorenç i la Virtuts, doncs, m'han acompanyat molt amb això, i que crec que és un bon llibre per, en algun cas, doncs, veure com va tot això del núvol. És una cosa realment nova, però que està ben documentada, evidentment. I què en podem dir? Cap on va tot això? Cap on va tot això del núvol? Doncs mira... O sigui, què expliques en el llibre? Ho dic per la gent, que puguem relacionar-ho amb això que comentàvem, no? De reciclar-se, d'aprendre, de... El llibre és divulgatiu,
en certa manera, necessita una petita base doncs, de coneixement o d'interès per la necessitat del núvol a nivell de tenir una petita i mitjana empresa, com el puc usar, com em pot ser útil el núvol per transformar el meu negoci en aquest món que ens ve. No ens enganyem, sense el núvol el negoci, sense pensar en el núvol el negoci no pot avançar. Vull dir, això està present amb tot, ja ho hem anat veient, està present. I el llibre pretén dir això, no? Aprendre aquell coneixement, el que estem fent aquest programa, no? Aquest background de coneixement, aquests mínims aquesta base, per poder-te moure amb llenguatge i poder entendre, doncs, com l'avantguàrdia, no? Jo veig a l'avantguàrdia cada dia un article o un altre que parla ja de tecnologia amb aquests acrònims que estem utilitzant aquí. Quan sortirà aquest llibre? Al setembre? No, perdó, aquest és el llibre que ja havia fet. El de Empreses al Núvol. Aquest és el llibre que ja tenim en aquest moment en el mercat. I al setembre el que sortirà és un altre llibre que es diu del Big Data, es diu del Cloud Computing, el Big Data, que el que fa és explicar la part més aquesta darrera, que expliquem una mica avui, que està orientat i pensat per estudiants que en aquests moments estan estudiant doncs, certs graus, màsters d'universitat, i un company meu de la UOC em va demanar si els podia fer, doncs, és un llibret petit i doncs serà Commons 3.0, que coneixeu això, vol dir que és de distribució gratuïta, o sigui que el penjarem en algun lloc quan estigui fet. A internet, en el blog, on sigui? Jo intentaré, sí, no sé exacte, ho estan acabant de fer, de polir-ho, però se suposa que al setembre el tindrem, i és un llibre doncs, que, bueno, jo penso, és novament, amb voluntat divulgativa, tot i que el registre és un registre una mica més tècnic que el que són aquests programes, però jo crec que està a l'abast de tothom. Més com és gratis, doncs, bueno... Aprofitar-ho, gratis i legal, diguem-li, descarregar-se'l. Aprofitar-ho. Sempre comentes que estem a les portes d'un gran canvi. I ho poses en majúscules, Jo sóc dels que diu... Sí, què és el que diu el professor Torres? El que dic és que fins ara hem descrit aquests 3 primers programes una mica el que hi havia aquí. Ja és un fet, el núvol està aquí, els mòbils estan aquí, les coses comencen a connectar, és un fet. Però el que està clar és que aquesta llau d'informació farà una transformació exagerada a tot el nostre dia a dia. Vull dir, i jo el que dic és, no és que em sembli ni bé ni malament, perquè evidentment això té unes connotacions i uns riscos, però és així. Llavors el que hem de fer és comprendre-ho i valorar-ho i usar-ho, i en tot cas, si no ens agrada, doncs intentar modular-ho perquè això vagi cap on ha d'anar. I com? Aquesta combinació de llau de dades disponibles, com ens ho hem de menjar, això? Sí, clar, diguem-li, el kit de tot això és, hi haurà moltes dades i el que tenim alhora és molt de coneixement matemàtic per fer algoritmes que de forma automàtica van analitzant aquestes dades en temps real, i aleshores això el que està fent és que en temps real es poden prendre decisions que a nosaltres ens costaria, per no dir no podem prendre, però que les màquines, pel seu compte, van processant aquestes dades, van triturant metabolitzant aquestes dades, i el resultat és un valor, un número, una cosa que és per prendre una decisió. Això és el que vosaltres anomeneu intel·ligència artificial, perdó? Intel·ligència artificial és una de les tècniques matemàtiques que hi ha al darrere. Hi ha el machine learning, data mining, tinc aquí. Data mining, exacte, de mineria de dades. Són coses que els matemàtics en saben molt i que en aquest moment, doncs, i com passa en moltes altres àrees, no? La unió d'experteses de diferents àrees està fent que hi hagi una explosió, diguem-li, d'innovació, no? Aquesta és exagerat, el volum de dades que hi ha ara, que nosaltres, els enginyers com nosaltres, el que estem fent és recerca per veure com emmagatzemem i com gestionem, més els matemàtics que ens diuen com la podem processar. El resultat d'això és un canvi. Jo n'estic convençut que estem a les portes d'un canvi molt gran. Professor, tu deies fins i tot que el Big Data pot canviar la presa de decisions, ara ho comentaves, en tots els àmbits, des de negocis fins a medicina, fent que les decisions es basin cada vegada més en dades i anàlisis en lloc de la intuïció i l'experiència. M'agradaria demanar-te exemples perquè els oients puguin tenir una mica més la idea de com s'aplicarà a la vida real això. Sí. I de quina manera els pot beneficiar a ells. Sí, a veure, intento exemples planers per entendre la magnitud. El com els pot beneficiar és evident, el que passa són potser exemples una mica més complicats. Un exemple molt planer és tothom, quan té un problema, per exemple, molta gent, i això està estudiat als Estats Units, quan té un problema, per exemple, de tos, de no sé què, comença Google a buscar, no? Sí. Doncs resulta que en aquests moments es detecta una epidèmia abans d'aquesta manera que pel sistema tradicional. És a dir, imagineu-vos aquí, és a dir... Perdona. Sí, amb les cerques que tu fas, tu pots detectar
què està passant en aquell moment a la població. Tu imagina, clar, per exemple... El que interessa, no? El que interessa saber, el que interessa. Llavors, en aquests moments està estudiat, això és un treball científic que s'ha fet, no recordo el detall, recordo haver-lo llegit, que era no sé com funciona exactament a Catalunya, però jo em puc imaginar que el cap d'Argentona, que és on estic, doncs diu, començo a tenir molta incidència de no sé què. L'agregat d'aquesta informació se'n deu anar a Mataró, m'imagino, i Mataró se'n deu anar a Barcelona. Clar, això requereix hores, per no dir potser dies, no? Perquè al final el metge de família li passa, no sé. Tot això en aquests moments està estudiat que Google pot detectar una epidèmia de grip molt abans que un sistema normal. Jo no sé Catalunya, ara em poso... No, i a més estem parlant d'experiments que s'han fet i que... És un exemple, però si no serà, no estic convençut. L'altre és, a nivell d'empresa, les grans empreses, Walmart, el Corte Inglés americà, per exemple, ells van comprar una enginyeria d'enginyers de Big Data, precisament, i el que fan és analitzar les dades del que han venut més que et diu les xarxes socials per decidir nous productes. És a dir, tu imagina que les xarxes socials comencen a dir aquesta brusa que portes, tu li dius una mica, em queda molt bé amb aquest collaret i no sé què i tal. Això ho processen i ells agafen idees i de cop i volta posen un producte que no havien previst al costat d'aquelles faldilles perquè la gent el compri. No sé si m'explico. Això és difícil que algú hagi estat capaç de detectar això. La cap de botiga potser sí, no et dic que no. Però en general, diguem-li, dels grans volums de dades en poden treure conclusions que nosaltres individualment no en tenim. En aquest cas el benefici és per una empresa, però bueno, hi ha empreses espanyoles que en aquests moments estan fent aquestes coses. Escolta, benvinguts siguin si paguen els impostos aquí, Exacte, sí, que no se'n que no és el cas de Google ni Apple, però bueno. Llavors això vol dir d'alguna manera que tenen molta informació de nosaltres sense nosaltres saber-ho. Exacte, tenen molta informació de nosaltres sense nosaltres saber-ho. Les grans empreses com Google i Facebook són empreses Big Data. Ells el que fan és tenen màquines al darrere que estan processant cada dia i cada minut i cada segon el que estem fent i ens estan caracteritzant, i amb aquesta caracterització doncs ells el que fan és oferir-nos, com fem una cerca a Google, buscar una resposta més adequada a nosaltres, o els anuncis, de fet tot això és bàsicament pels anuncis. Quan jo busco una determinada cosa i la Emma busca una determinada cosa, els anuncis que ens surt al costat segurament són molt diferents perquè ens han anat caracteritzant. És a dir, els anuncis que m'apareixen a la dreta del Google tenen a veure amb el que jo he pogut fer de cerca a través del Google fa unes hores. Bueno, això és com a mínim, però hi ha més informació. Ells van lligant, de fet tu vas lligant, per exemple en el Facebook és exagerat, tu estàs dient de tu, bueno, tu no ho sé perquè no ho sé la teva pàgina, però tinc amics que ho explica tot, només amb els likes que va fent tu estàs dient molt de tu, i amb els amics que tens, perquè clar, en el fons quan tu ets amic d'un amic, doncs aquest clar, al final et van fent un perfil de tu molt gran. De fet, en aquests moments és un dels grans debats que tenim. I aquest gran debat té un nom, que és que seria el Big Brother, pràcticament, no? Estaríem parlant una mica de... Tu ho posaves així en el guió. Sí, jo dic que alguns amics meus crec que els hi ha agradat, no?, que em preguntis això, perquè de fet és una de les preocupacions i una mica... Doncs, és que, esclar, és la sensació de dir ens estan observant des de tot arreu. Sembla que a l'altra banda, quan estem de cara a la pantalla, a l'altra banda hi hagi una pantalla que ens està mirant a nosaltres. Sí. Jo, diguem-li, pels meus orígens, diguem-li, doncs el meu entorn molts encara no estan molt posats en això i en tot cas s'ho miren una mica doncs, amb poca confiança, no? És veritat que les empreses, com s'esforcen a saber els nostres gustos per poder donar-nos una bona informació o uns bons anuncis, depèn de com es miri, doncs el que passa és que a poc ens estan donant doncs, una informació molt esbiaixada, no? I en el fons ens està posant com en una bombolla, diguem-li. Ens està donant allò que nosaltres ja esperem, no? I al final ens quedem amb una bombolla, amb un cercle de coneixement i ens quedem allà dins. De fet, el que et deia, no? Aquest llibre, vaig un dia en un aeroport, no recordo on era, doncs em va fer allò que llegeixes als avions, i doncs aquest senyor, l'Eli Pariser, doncs és curiós, no? Perquè precisament ha escrit un llibre i està molt bel·ligerant amb aquest tema de que en aquests moments aquestes grans xarxes el que ens estan fent a tots és a fer-nos més reduïts, diguem-li, mentalment, per dir-ho d'alguna manera, de coneixement, i ell diu que això és un atemptat contra la democràcia. Ell va molt més enllà, no? Això és un atemptat contra la democràcia en el sentit de que ens està, doncs, reduint la capacitat que tenim nosaltres de conèixer el món i fins i tot de poder debatre, no? I ens estem, doncs, bueno, això, reduint. Perquè hi ha aquests filtres, no? Sí, ell en deia, exacte, bombolles de filtres, i de fet és així, és a dir, no, però no hem de... Jo també voldria dir que
aquestes empreses no ho fan de forma opaca. I suposo que tothom és conscient de que quan entra en un d'aquests serveis hi ha un lloc, hi ha una casella que diu, escolta, acceptes les condicions d'ús? Que jo sé que tothom se les llegeix de punta a punta i acaba dient que sí, però és que en allà tu està dient tot això, tu està dient. I al final el que jo dic, i dic a les meves amics, escolta, si tu no t'agrada això, no t'hi posis, és a dir, escolta, i passa ara amb les símils, però allò de certs diaris, certs mitjans, no?, que són molt, molt reduïts, no?, la caverna mediàtica que deien aquells d'amics meus de Madrid, no?, que només parlen d'una determinada cosa i tendenciosa. Bueno, doncs, escolta, mira tu, mira mitjans, no tothom escolta RAC1 i el Via Lliure, no?, que és plural i obert, no?, els que estan... Però, no, escolta, segur que us passa. Internet et permet això, tenir en els teus links seleccionats els diaris que t'agraden i els que no t'agraden. I és bo, també, mirar aquells diaris que no t'agraden. Però suposo que és conscient tothom que si només llegeix un diari, doncs està passant una miqueta el que aquest senyor, l'Eli Pariser, està dient. Jo, així ho veig jo també. És a dir... Tens uns filtres i només ho mires les coses a través d'aquells filtres i no d'altres. Amb la qual cosa depèn d'un mateix, i és com tot. Això és una eina més, no és ni bona ni dolenta, i l'únic que hem de fer és fer-ne un bon ús. El que passa que això vol dir aixecar-te del sofà i fer un esforç, i això ens costa molt avui en dia, la gent, doncs estem cansats, el que sigui, no ho fem, però jo crec que no és dolent. Professor Jordi Torres, com sempre ens portes una iniciativa per acabar la secció, i avui té a veure amb els audímetres, amb les audiències. Sí, és una mica, he buscat un exemple proper. Normalment doncs, ja aneu veient que poso amiguets o gent coneguda, bueno, és el que té, no? Doncs en aquest cas són 2 exalumnes de la casa, 2 persones brillants, uns cracs, que han creat una empresa que es diu The Data Republic, i en concret és un dels seus productes, no? Es diu Tuitele.tv. Tele, de tele... Només amb una T al mig, Tuitele. Sí, Tuitele. Ho penjarem a la pàgina que ara sí que ja tenim del programa. I el que fa és per mesurar les audiències dels programes de televisió segons els comentaris a les xarxes socials. O sigui, ells el que fan és rastrejar xarxes socials, i en vez d'agafar només ells el que proposen és, escolta, el que no pot ser és que només en 4.000 audímetres a tot Espanya es puguin tancar programes i es puguin decidir certs anuncis, no? Perquè aquests audímetres només registren si s'està veient aquell canal o no. Jo aquest tant detall no el sé, però sí que puc certificar que estadísticament, no sé, tinc els meus dubtes des d'un punt de vista de prova científica quan això pot apropar-se o no. Segur que s'apropa, però quan ajusta o no ajusta, no? I llavors ells el que diuen és no hem d'eliminar els audímetres, l'únic que diuen els hem de complementar. I a més complementar amb allò del color de les coses, és a dir, no només números, sinó que els coloregem, no? Els hi posem opinió, no? Això és important, les xarxes més que número s'està donant també signe, no? Els hi agrada més, no els hi agrada... És una mica el que entenc que estaves dient, no? Si mira o no mira aquell canal. Exacte, però... una altra cosa és la qualitat o el comentari que tu facis d'aquell programa. Exacte, i això és el que ells fan. Els números, això és un correu que et vaig passar, que li vaig demanar en el David aquesta setmana. Escolta, si vols parlo de vosaltres, sí, evidentment m'ho enviar. Molt bona la iniciativa, evidentment. Diu, els 30 darrers dies, que és consum baix de tele, segons ells mateixos veuen, han monitoritzat 5.000 i pico programes, han capturat més de 6 milions o 7 milions de missatges, dels quals 2 milions formen part de les analítiques que han fet servir, i això els hi ha donat en temps real una sèrie de coses. La gràcia de tot això també és el temps real. O sigui, hi ha el cloud al darrere, que tu li vas donant dades, i més o menys en temps real pot haver un endarreriment de segons, no? Però al final el que tens en allà és una informació directa, no? I, bueno, això és una proposta, ja està, feta a Barcelona per una gent que espero que els hi vagi molt bé. Sí, una molt bona iniciativa. A veure, i això, no sé ells si pretenen comercialitzar-ho, però vaja, sempre que s'engega algun negoci o alguna idea, també és per fer-la extensiva i que tingui una aplicació real, no? Ells ja treballen per diverses empreses, de fet aquest és un dels treballs que tenen diversos. Professor Torres, abans comentaves que tot això passa en temps real, i en temps real m'han renyat. Què passa? M'han renyat perquè, Marc, digueu tu, va. No, la Montse, que t'ha dit que aquest USB amb una giga de que fa 5 anys que n'hi ha, que fa molt de temps que n'hi ha. Diu que em podria informar una mica. Jo li dic que gràcies, però el que estàvem fent era una comparació entre una cosa és tenir un aparell amb 1 giga, 2, 3, 4 o 5, i l'altra és
amb 1.000 gigabytes. Sí. Bueno, ara no recordo com ha anat la conversa, però el giga aquest era una mica per donar... És el que fem en aquest programa, no? A partir del que la gent coneix, no? Doncs dir una referència per fer-se una magnitud, no? Exacte, parlàvem d'1, 2 o 3 o 5, tant és, no? Com si fossin 10. Però tu parlaves, professor, de fins a 1.000 gigabytes, no? Que era aquesta big data, no? Però a veure, això la gent ara, quan intenta gravar-se aquests programes a la tele, quan se'n va a un gran centre d'aquests i compra un disc, ja és d'1 tera o 2 teres o 3 teres, vull dir que no, la magnitud ja és molt habitual, no, és el que deia, ens hem d'acostumar amb aquesta nova unitat, Per això vens, per això t'hem fitxat, professor Torres, perquè vinguis a explicar-nos exactament què és el que està passant. No, ens convé tots, a veure si entre tots ho aconseguim de millorar una mica el coneixement en tecnologia. Enginyer i doctor en informàtica, catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya, investigador del Centre de Recerca Barcelona Supercomputing Center i excel·lent autor de llibres que arrasen a les llibreries sobre el cloud computing i sobre aquest a partir del setembre, del cloud en el Big Data. Doncs Jordi Torres, moltes gràcies per acompanyar-nos un dissabte més. Gràcies a vosaltres. Una abraçada ben gran. Fem una petita pausa per la publicitat i tornem de seguida.